Estem aquí davant de l'IGOP perquè hem celebrat el primer seminari de dinamització local agroecològica organitzat per la SAC, per l'Aliança de la Sobirania Alimentària de Catalunya i Ecologistes en Acció. Sí, aquest espai ens ha servit per compartir diferents experiències de dinamització local agroecològica al territori, no només a Catalunya, sinó a altres llocs d'Espanya també, i la idea és com poder extreure aprenentatges de diferents processos que s'estan donant en el territori. Y la participación ha sido un éxito porque ha habido más de 70 inscritos y dentro de la organización ha habido entre 10 y 15 personas, pero muchos de ellos son voluntarios. En la cocina también ha habido mucha colaboración y creemos que ha sido un éxito la participación. Hem comptat amb l'associació Xicòria per proveir-nos els àpats el dissabte i el diumenge, que ja són ells mateixos una pròpia experiència també, no?, de dinamització local agroecològica oferint aquest servei de càtering. I veure una mica quines són les claus o les idees mestres de la dinamització local agroecològica i del disseny d'aquest tipus de projectes. Soc la Yaiza de La Floresta i estic participant una mica en l'organització del primer seminari de dinamització local agroecològica i valorant una mica com han anat les jornades, doncs en general l'ambient és de bastanta eufòria. Hi ha hagut moments de molt de subidón perquè també hi ha hagut una feina intel·lectual com bastant potent, de sistematitzar coneixements, de posar en comú moltíssimes experiències arrel de l'estat espanyol, i això jo crec que ha generat com molta adrenalina en aquest sentit, i alhora també hi havia el cansanci d'estar tantes hores tancats, treballant molt intensament, cosa que també et genera certa satisfacció, no?, de saber que has aprofitat a tope aquest cap de setmana amb el Dani i el Guillem, com a bons dinamitzadors, també aportant el seu coneixement, i aquesta barreja, jo crec, no?, des de les praxis vàries de l'estat espanyol, amb aquesta sistematització més acadèmica del coneixement, sembla ser que podria ser una bona barreja, un bon tàndem. I també, no?, tot aquest treball per després poder elaborar aquesta guia, que es creu des del seminari que seria un bon instrument pel fet de com les diferents praxis que s'han presentat o que s'han compartit en aquests dos dies es poden sistematitzar a nivell de procediments per elaborar aquests projectes, des d'objectius, criteris, indicadors, etc. I com podem tenir, a través d'aquest coneixement en col·lectiu, aquesta sistematització per després poder elaborar els projectes i que les idees claus de la dinamització local agroecològica puguin quedar recollides en aquest document, que després pugui extrapolar-se arreu del territori.